Es poden fer ocupes fora només amb 72 hores? Sona bé, no? Però què implica? El magistrat del Suprem, Vicente Magro, proposa una reforma judicial perquè això sigui possible, donant poders al jutge d'instrucció perquè pugui fer un desnonament express i obligant a que registrin tots els contractes de lloguer a cada comunitat autònoma o fins i tot al registre de la propietat. Aquí a Catalunya ja es registra l'Incasòl. Dades claus sobre l'ocupació il·legal a Barcelona. De 16.000 casos d'ocupació que hi va haver-hi a l'estat espanyol, a Catalunya van haver-hi 7.000. Un 42% del total. I d'aquests, la majoria de denúncies van ser efectuades a Barcelona. Com sempre us diem, la majoria d'ocupacions passen a habitatges buits. Per això és molt important posar-los al mercat. I mentre s'estan llogant, sobretot, posar una alarma. Serà per fi una solució efectiva o seguirà sent una mesura simbòlica? Sí que va haver-hi un petit avançament quan es va determinar que tallar la llum i l'aigua i altres subministres a un pis ocupat ja no és delicte. Tu què en penses d'aquesta proposta de reforma? Deixa'm-ho comentaris.